Enfonsament del sostre a l'església de Santa Maria Magdalena de Sollana, a la Ribera Baixa. Ha sigut este matí, quan només el sacerdot es trobava al temple. Afortunadament no s'han de lamentar danys personals. Esteban Sancanuto en té més detalls. L'enfonsament de la cúpula de l'església s'ha produït este mateix matí quan la parròquia encara estava tancada. La primera persona en adonar-se ha sigut el rector quan va escoltar un fort soroll. Abans que es produïra el segon despreniment, el capellà ja havia avisat a la policia local i al consistori municipal. Des de l'Ajuntament de Sollana ens afirmen que la parròquia es mantindrà tancada fins dilluns perquè els tècnics puguen inspeccionar i aclarir les causes d'este enfonsament. Per sort, no hi ha que lamentar ferits, però justament s'ha produït este incident quan s'estan celebrant les festes d'esta localitat, de la Ribera Baixa. A las 10 menos cuarto estaba en la sacristía haciendo unas cosas y de momento he escuchado un gran estruendo. Al cabo de una hora y media por ahí ha vuelto a caer y ha caído bastante y ya se ha quedado el cielo abierto, se ha quedado todo abierto. La iglesia estava tancada perquè com ara s'està fent la novena. Molta sort no han tingut, perquè si no, si arreplega a la gent o alguna cosa, això hauria sigut un desastre.